aquest vespre una nova versió de l'espectacle Bandera de Catalunya que el nostre estimat Esteve Albert i Cort va concebre fa ja més d'una trentena d'anys amb la intenció que les pedres d'aquest castell, daurades i afinades pel sol de 7 segles, com a ell li agradava de dir, parlessin i ens expliquessin una part decisiva de la història del comtat d'Empúries i de la nostra nació, Catalunya. Evoquem l'etapa més gloriosa de la història del comtat d'Empúries. Terra de l'ample abraçada. A les Medes hi ha una nau pirata de gent moresca que s'hi empara i s'hi fa el cau i anar-hi ningú s'hi engresca. A les Medes hi ha una nau, els de Pals i els de Begur amaguen l'or i la plata perquè ningú es sent segur en veure la nau pirata. Els de Pals i els de Begur des dels cims de l'Estartit, del Montgó i de Torroella els vigilen dia i nit, els qui fan de sentinella. Des dels cims de l'Estartit els pirates de traïdor per la costa empordanesa fan alguna incursió i donen cops per sorpresa. Els pirates de traïdor per darrere del Montgrí sobtant els de Torroella a Bellcaire van venir i van raptar una donzella.